s'aturin. Sisplau, no s'aturin. L'autobús ha de sortir. Per aquest costat. Si volen agafar el transbordador, facin-ne via. Però si és... Va, puja a bord. Se n'ha sortit, oi? He vist la Cathy i m'ha dit que la Maggie ha tornat ahir. Oh, està bé i t'espera. Camini. Si la vols veure, la trobaràs al camp de refugiats de Baldi. Hiro, he Prou de intentat... conversa, senyoreta, que això és per avui. Torna per aquí algun dia, em sents? Sí, i tant que tornaré. Records de part meva als altres comandos i no m'oblideu. No pateixis, que vagi bé. Adeu! A reveure! Us enyorarem molt a tots! 欲望さえ絶望